De Mirall de Vellut Negre, un poema titulat El professor. Bona part de la meva feina professional ha estat donar classes, ser professor de física, part de la feina de recerca. Quin privilegi haver pogut parlar tants anys davant d'uns ulls que renovaven contínuament la seva joventut, haver-me sentit ple de savieses més altes que la meva i des d'elles haver pogut parlar, argumentar, sorprendre, rebatre, demostrar, oblidar-me dels meus límits, de la meva poca gràcia, de la meva veu monòtona, de mi mateix i tot, i en un cel de pissarres i de guix esdevenir tan sols un portador, indigne, osser i obscur de tantes meravelles. Que siguin elles les que em salvin els seus ulls, si cal salvar-me. O no, millor que no. Millor no interposar-me altra vegada entre el foc de veritat i els ulls que algun instant l'han delejat. Millor l'oblit, la transparència. La joventut, la saviesa, tan eternes en la seva inaccessible abstracció i tan belles, ara, aquí, en la múltiple i efímera presència d'aquests ulls distrets, d'aquests badalls, els veig, d'aquest desinterès amb què prenen nota del que escric a la pissarra. Ah, quan ho comprenguin algun dia, quan en vegin la bellesa no en paraules d'algú altre, sinó d'ells, llum dels seus ulls, per fi matèria pròpia. Quina redempció d'aquests instants on ara veuen solament monotonia.